Així és com sona el Montseny segons la formació musical Montrauxa. Inspirada en la natura, les llegendes del Montseny I les seves tradicions, Montrauxa n'adapta les melodies situant els percussionistes com a músics solistes. Aquest dissabte han presentat la seva proposta al Centre Cultural de Cardedeu. Una proposta personal, estètica, tot això barrejat amb música de nova creació, hem escoltat els ocells, hem sentit els ocells del Montseny, I hem barrejat les llegendes del Montseny, el Gor Negre, les dones d'aigua, I surt Montrauxa, el nom ja ho diu, una manera de fer Montseny a través de la rauxa. El grup compta amb 10 percussionistes dividits en 3 seccions de tabal, petits, mitjans I greus. L'actuació avança sumant a la percussió 3 metalls, un corn, un clarinet I un...